sobreviure a l'incendi, vam fer-li front al gegant, vam agafar aquell quadre i ballarem el ball. Bueno, la gira del disc, però, que ha durat 2 anys, s'ha tancat en 96 bolos, si no m'equivoque, 97, 95, no ho sé, 96 crec que és la xifra exacta, i això, des de la primera presentació que vam fer, només va eixir el disc, el primer any va ser més fort, van ser 65 bolos, i el segon any teníem un poc en el cap com posar el disc, el segon disc, i se'l vam agarrar un poc més en calma. Van ser 30, al voltant de 30 i això, al final un total de 96. A mi el lloc que més m'ha agradat estar, sincerament, per lo lluny que està, Berlín. Si tinc que dir un lloc així que és especial anar fins tan lluny i veure que l'acollida és guai, evidentment que gent valenciana i catalana que estan tots exiliats, però si tinc que recordar un concert així que em resulta especial, el de Berlín va estar molt guai. Sí, tenim des de finals d'abril que comencem les presentacions fins a desembre ja tenim l'agenda molt plena. I sí, tenim el Fes Lloc, tenim diversos concerts a Andalusia també, que ens fan prou il·lusió per allò d'eixir un poc, i a Galícia també tenim diverses coses que sempre ens agrada molt anar. Bueno, anem a Budapest, que això sí que està guai dir-ho. Ah, vaja. Jo és que viatge poc, entonces, i si és el grup, sempre és una alegria que flipes. Sí, tenim un festival a Budapest. Horteres sostingudes amb deutes brutals, de microclima i macroestafa, trist i real, roders que repartir... La veritat és que en este disc, la de Defcon 2 que sí que estava un poc ja paraulada d'abans, perquè havien coincidit en festivals i a ells es molava molt el que nosaltres estàvem fent. Per a nosaltres ells han sigut un grup que ens ha acompanyat molt durant tota la vida i han sigut un referent. I un poc sí que trobàvem que a nivell de musical era prou natural, sinó que va ser un poc anar fent el disc i anar veient què necessitava el disc o què li podia vindre bé. I així va ser com va sortir la col·laboració de Mafalda, que ja l'hem anunciat, i que és això va ser una cançó que trobaven que els anava molt bé a ells pel seu estil i que, no sé, podia quedar molt xulo. Estem molt contents d'aquesta col·laboració. I després una altra col·laboració va ser algo paregut. Teníem una cançó així que tenia certes reminiscències així llatines, i va ser quan vam començar a buscar alguna col·laboració d'allà, no? I ha sigut com hem trobat a Ani, que és una cantant cubana que participa en una cançó del disc, que també estem molt contents, junt amb el meu germà Pablo de la Raïz, que bueno, la col·laboració de Pablo és un poc... Per a nosaltres quasi que no és ni col·laboració, no? Pablo va estar en l'inici de Salvador, va fer els primers concerts, nosaltres col·labora quasi un o més de... Sí, ens ajuda en moltes coses, de composició, d'alguna manera participa sempre en el procés, i que apareguera o no era independent de que ell estiguera participant igualment. Aleshores, això, ha sigut tot prou natural i prou buscant que s'amoldaren al disc que nosaltres ja estàvem fent. Sí, han sigut col·laboracions que les han demanat les cançons, no? D'alguna manera. Sí, de fet va haver un moment del disc que ens van plantejar... Teníem la de Defcon 2, no traure-lo també se ho van plantejar prou, però... De fet, mira, queden 2 setmanes i... No, Vam sobreviure a l'incendi, vam fer-li front al gegant, vam agafar aquell quadre i ballarem el ball. Per a mi va ser una experiència brutal perquè l'equip de rodatge i perquè la forma en què es va plantejar el videoclip era una cosa molt professional, que nosaltres no estàvem potser molt familiaritzats en aquesta manera de treballar, tampoc estem familiaritzats en el món del cine, i és un videoclip que quasi hem tingut que fer d'actors, demostrant un talent impressionant per a l'art dramàtic,
i res, la veritat és que molt guai. Jo, personalment, jo tenia molta por perquè veia que era una proposta a nivell estètic i això prou arriscada i bueno, el mateix director i van patir prou les nostres pors i el nostre escepticisme un poc, però bueno, vam confiar en ells i la veritat és que al final molt contents, jo estic molt content, a banda per tot el que m'ha après en aquest rodatge i tot el món tot aquest univers que hem conegut de quasi cine, no? Pel resultat, la veritat és que ha sigut brutal, nosaltres no esperàvem això ni de conya. Sí, anem a avançar una cosa més este cada setmana, entre el diumenge i el dilluns avançarem una altra cançó i res, poc més puc dir, és una cançó, no és cap col·laboració ni res, una cançó nostra del disc 100% i una cançó que tenim molta il·lusió perquè conta una història de... bueno, ja la sentireu, es titula La Mestra, la cançó, i és una cançó que tenim molt de carinyo. Vam sobreviure a l'incendi, vam fer-li front al gegant, vam suportar eixes bombes que encara ressonen per serres i baix, vam defugir eixes normes, vam profanar els seus sants, vam agafar aquell quadre i ballarem el ball del cap per avall. Jo volia parlar per aprovar el micro soles,